disfrutar de la experiencia o carecer de ella. Eso es ser joven. Esta segunda forma és la més freqüent. De marques fetes amb un objecte punxant. Marques que són línies rectes o lleugerament corbes, o que són figures radials, una mena de sols o asteriscos. Marques que componen uns dibuixos que avui en diríem geomètrics. Cal que se'l vegi com un objecte. La nuesa es revela a si mateixa. El nu s'exhibeix. Exhibir-se nu és convertir en una disfressa la superfície pròpia de la pell. El nu està condemnat a no assolir mai la nuesa. Es va tornar estrictament existencial, ideològicament nu. La cadira és una cadira, no un tron. I sempre necessitarem jugar, crear, reflexionar i deixar anar. Aquests són els termes que faré servir per explorar les meves idees. Creativitat, connexió. Per a cada forma entre les marques de llàpids i de paper blanc que marcaven, ara hi havia una porta per on podien entrar els moments d'una vida. El dibuix, en comptes de ser simplement un objecte de percepció amb una cara, havia evolucionat fins a tenir dues cares.